L'empresa Clerno, que era un dels clients més importants de l'agència, em va fitxar. Sí, jo li he donat les flors, és veritat, però eren una sorpresa. No les he tocat per res abans que comencés el dinar. A més, és molt malgastador i sempre demanava que li avancessin els diners de la nòmina. No confiava que en Giro complís la seva promesa i per això m'he dedicat a buscar feina d'amagat pel meu compte. Se'n cuida en Sakai, que és un dels nostres millors treballadors i no es pot negar que hi posa molta voluntat. Oh, perdonin que no m'hagi presentat, en sóc el propietari, em dic Satoshi Tomita. Segueixi'm-me, que els acompanyaré fins a la taula. Doncs la nostra especialitat són els dònuts de polpa de soja. Són baixos en sucre i els fem nosaltres mateixos. Sempre els servim al moment, acabats de fer. Ah, així que aquest és el noi de qui em vas parlar. Què? Passam'l! Ei, Haizaki, es pot saber on coi ets? El meu pare és a l'hospital des de la primavera. De moment encara està estable. M'agrada molt el bàsquet i em feia por acceptar la situació del meu pare. Encara és una mica aviat, però d'ara endavant tu seràs el capità, Akashi. Deixa de ser tan compassiu, home. No oblidis que en Haizaki i tu sou companys d'equip, però també sou rivals.